L'impost de successió no és posterior? No, es va traspassar a la Generalitat el primer any o segon any del seu govern, per això li he dit 9 anys, no li he dit 10. El que passa és que a mi em fa l'efecte que depèn de quin partit ha governat, l'ha reduït o l'ha anul·lat o l'ha... No. Ha existit durant tots aquests anys, sí que el va... També una coincidència estranya, miri, el va suprimir l'Estat. El va suprimir l'Estat, però com que està cedit a les comunitats autònomes, cada comunitat autònoma podia aplicar o no aplicar això. Exacte. Llavors, Catalunya no ho va aplicar. Durant el temps Artur Mas, per exemple, no el va aplicar. No, Artur Mas el va derogar. Exacte. I en el moment en el que es va morir el seu pare i ell va heretar, el va tornar a posar. Sí, són les dates. Són les dates, I des de llavors continua l'impost de successions. L'impost de successions no va estar vigent a Catalunya durant el temps en el que es va morir el pare d'Artur Mas. Coincidències.